Espanya encapçala el fur en el comerç europeu. Amb la crisi econòmica han augmentat i és per això que els comerciants s'han vist obligats a invertir més en dispositius de seguretat. Volem fer èmfasi en la passada Diada Nacional de Catalunya. Us mostrem els actes institucionals i el suport de milers de santcugatencs a favor del dret a decidir. Fins al 2 de novembre, la Sala Montconill de Terrassa acull una exposició de la fotoperiodista Joana Viernés. La cultura de l'esport està ja implantada a moltes famílies i avui us donem alguns consells per evitar lesions i us recordem la importància de fer alguna revisió. Benvinguts a la Setmana del Vallès Occidental. Espanya encapçala juntament amb França i Holanda el fur en el comerç europeu. Amb la crisi econòmica han augmentat i és per això que els comerciants s'han vist obligats a invertir més en dispositius de seguretat. Tot i així, alguns d'ells encara es guien pel seu instint. Aliments, roba interior i dispositius electrònics són els productes més fàcils de robar i els que pateixen més furts als establiments comercials. Amb la crisi econòmica també han augmentat els robatoris de begudes i productes d'higiene personal. Aquest augment dels furts, acompanyat de la gran visibilitat que actualment tenen els productes a les botigues, ha obligat els comerciants a invertir més en dispositius de seguretat. I és que Espanya encapçala, juntament amb França i Holanda, el fur en el comerç europeu. La pèrdua desconeguda, és a dir, la diferència entre un inventari teòric i un real, suposa l'1,4% de les vendes, el que representa més de 2.600 milions d'euros. Un 50% de la pèrdua desconeguda es deu a robatoris externs, un 27% a robatoris dels treballadors, un 18% a errors administratius i un 5% al frau de proveïdors. Són dades d'un estudi patrocinat per la multinacional nord-americana Checkpoint Systems, líder mundial en gestió de pèrdua desconeguda. L'empresa, que té a Terrassa la seu del sud d'Europa amb 130 treballadors, treballa amb el 95% dels establiments comercials d'Espanya, des de grans superfícies a petits comerços. Avui dia, el col·locar unes antenes antifurts o uns arcs antifurts no donen un resultat òptim, sinó que el conjunt d'una sèrie d'eines i sobretot l'ús que fem d'aquestes eines és el que optimitzen els resultats i fan reduir aquesta pèrdua desconeguda. Per això nosaltres treballem amb sistemes antifurt, amb desactivadors, amb desacopladors i amb diferents solucions com és tota la gamma d'Alfa, que és una marca pròpia nostra, que són keepers, que són tota una sèrie de protectors de policarbonat. Tenim tota una sèrie de solucions segmentada per diferents mercats, amb la qual treballem amb clients des d'alimentació, textil, salut i bellesa. Els productes es poden protegir electrònicament de diverses formes, des de les clàssiques alarmes fins a capses protectores, passant per etiquetes col·locades en els llocs de fabricació. Els productes més furtats són productes d'alt valor, productes que es poden revendre en el mercat, formatges, productes gourmet, eines de bricolatge, és molt divers. Llavors, depèn de la tipologia del client, fem un estudi i treballem protegint uns productes d'una forma concreta o d'una altra. El futur, però, passa per sistemes com la identificació per radiofreqüència. L'etiqueta porta un software incorporat que permet al comerciant visualitzar en una pantalla, per exemple en un mòbil, quin producte s'està robant, la qual cosa permet tenir un estoc de mercaderies més fiable. Nos da la possibilitat d'identificar lo que nos están robando, con lo que da el beneficio de que, aparte que das conocido el hurto, puedes reposicionar ese artículo y continuar vendiéndole, porque uno de los mayores problemas que hay hoy en día del hurto es que hasta que no nos damos cuenta hemos perdido ese artículo y las ventas que vienen detrás. La cadena de roba C&Va ja ha instal·lat aquest efectiu sistema a més d'un centenar de botigues a Alemanya, però encara és una tecnologia poc coneguda. No es comentada mucho en los medios o en la televisión, porque las empresas que lo utilizan lo tienen como un valor competitivo, entonces no quieren que su mayor competidor utilice los beneficios que le está aportando hoy en día. La crisi econòmica ha incrementat els robatoris a botigues, però els sistemes de seguretat van començar a aparèixer arran del profund canvi que ha viscut el comerç de cara al client. La nostra activitat es genera amb un canvi del model de negoci comercial. És a dir, abans hi havia molts negocis amb els quals obríem la porta i ens trobàvem directament
el senyor que ens venia el producte i ens anava a buscar al magatzem i ens ho portava. Hi ha hagut un canvi amb el model de negoci perquè hi ha estudis que demostren que tenir el producte en lliure exposició incrementa les vendes en un 25%. Avui dia, com a consumidors, tots volem tocar, tenir, veure, provar inclús el producte funcionant abans de comprar-lo. Exposar més els productes augmenta les vendes, però també el risc de patir robatoris, la qual cosa empesa molts negocis a invertir en seguretat. Tot i que encara queden molts establiments que es deixen guiar pel seu instint a l'hora de detectar els lladres, com s'ha fet tota la vida. I avui, com cada setmana, parlem de Sant Cugat. En aquesta ocasió volem fer èmfasi en la passada Diada Nacional de Catalunya. Us mostrem els actes institucionals i el suport de milers de santcugatencs a favor del dret a decidir. Els actes institucionals de la Diada a Sant Cugat van començar amb l'ofrena floral a Rafael Casanova, una trobada tradicional que enguany marcava l'inici d'una jornada històrica. Ens trobem en una cruïlla de les més decisives per al rumb del nostre país. I ja no s'hi val adoptar una còmoda ambigüitat de mitges tintes. Ara és el moment de prendre decisions fermes i inequívoques. La paciència s'ha acabat. Després del 2010, del 2012, ja n'hi ha prou, ja està. Aquesta és l'última vegada que parlem. Ara comença l'hora de la veritat. Volem ser un país normal i jo penso que ara hi arribarem a ser. Un any més, milers de santcugatencs van donar suport a les mobilitzacions a favor del dret a decidir i des de primera hora de la tarda, autobusos i trens anaven plens a vessar de participants de la B baixa Camí de Barcelona. Soc de l'Assemblea, però bueno, vaig tindre un accident ara fa 3 setmanes i m'he trencat la cama, em vaig haver d'operar, però bueno, això no vol dir que no tingui que anar a la manifestació, per suposat. Amb cadira, però hi vaig. A mi personalment em fa molta il·lusió de fer un país nou, de fer-ho tot de nou. I com que ja veiem que ja no hi ha solució, doncs ens divorciem. Divorciar-nos és el que fa il·lusió. El tram 23, a la Diagonal, entre els carrers Bruc i Girona, era l'assignat a Sant Cugat per l'organització. Durant tota la tarda, participants de totes les edats van reclamar el dret a decidir i la independència de Catalunya. Nosaltres volem la independència, però és igual, el cas és votar. Vull dir, que tothom voti el que vulgui, però que ens deixin votar. Volem la votació i volem la independència ja, ja de ja. És democràtic, que volem votar per ells, per la continuïtat i per els nostres grans passats, perquè fa 300 anys molta gent va morir aquí per la mateixa causa. Estem discutint cada any, fa 10 anys, per ser independents i avui esperem que sigui l'últim dia i que el pròxim any ja vinguem. Doncs per això, per celebrar que ja ho som. Per mi és un orgull estar en aquest moment aquí. Penso que som un país que té que ser i serà lliure i, a més, la meva sensació veïnal bueno, és la d'orgull perquè aquí ens hi trobem tots. Els bastoners, geganters i castellers de Sant Cugat van sumar-se al tram, animant la manifestació amb la seva cultura popular. L'any passat va venir la via amb un fet ja que va trencar totes les expectatives. Jo crec que en aquests moments la B baixa demostra que hi ha una determinació, que hi ha una paciència absolutament superada, que cal actuar, que cal reaccionar, i a escala europea no poden seguir mantenint un discurs que és el de ja us ho fareu. És evident que hi ha una part en aquest conflicte, que és el govern espanyol, que no vol moure peça, i el que esperem i demanem i desitgem i volem i d'alguna manera sol·licitem
als governs europeus és que pressionin el govern espanyol perquè d'una manera, d'una vegada per totes, desbloqueixi aquesta situació tan absolutament incomprensible. Em costa trobar manifestacions populars com aquesta a qualsevol lloc del món i diria que fins i tot en algun moment de la història recent de la humanitat. No? Per tant, aquest és un fet doncs, excepcional, carregat de civisme i que obliga el govern de l'Estat a moure's i a deixar aquesta passivitat i aquest no voler escoltar aquest clam del poble de Catalunya a favor de poder dir a les urnes el que vol que sigui el futur. L'èxit de la V-baixa va culminar en una jornada històrica, reunint 1.800.000 persones a Barcelona, segons la Guàrdia Urbana, entre elles milers de santcugatencs que any rere any formen part d'aquest gran clam a favor del dret a decidir de Catalunya. Fins al 2 de novembre, la Sala Montcunit de Terrassa acull una exposició de la fotoperiodista Joana Viernés, que recull una mostra d'una cinquantena de fotografies de la dècada dels 60. Orson Welles, Serrat o Charlie Rivel són alguns dels immortalitzats per Viernés. Orson Welles, Joan Manuel Serrat, Charlie Rivel, Alfredo Landa, Peret o la família reial espanyola són només alguns dels personatges que va retratar la terrassenca Joana Viernés com a reportera gràfica professional del diari madrileny Pueblo. Aquests dies, la Sala Montcunill acull una exposició amb una cinquantena de fotografies de la dècada dels 60 i rigorosament seleccionades. Tot i la veterania de Joana Viernés, aquesta és la primera exposició de la que ja és considerada la primera fotoperiodista de l'Estat espanyol. Professionalment, va haver de patir la discriminació sexista pròpia del franquisme. Vaig anar a un partit de futbol a les Corts i es va armar per un pitote tremendo perquè em van voler fer fora del camp perquè l'àrbit va dir que allà no hi podien haver dones. Jo li vaig dir pues, que se'n vagin acostumant que n'hi haurà, després de mi en vindran algunes més. Va parar el partit fins que em van tenir de donar la raó perquè jo tenia amb mi el carnet oficial de la Federació Espanyola de Futbol. Però bueno, l'experiència va ser duríssima, molt dura, perquè em vaig sentir acorralada, em vaig sentir humillada, em vaig sentir de tot. Una sessió de fotografies en un escorxador i els aiguats del 62 al Vallès van marcar professionalment la trajectòria de Joana Viernés. Entre l'escorxador, que era per mi una violència horrorosa de la matança dels animals, i llavors això, la quantitat de gent que vaig veure morta, ofegada, nens petits, això van ser dos impactes per mi molt grans. A on em vaig dir per mi mateixa, si he sigut capaç d'aguantar això, jo em penso que ja estic preparada per continuar aquesta carrera que em anava apassionant de mica en mica. I així vaig continuar. De la mostra ens aturarem en les imatges del pintor Salvador Dalí, el ballarí Nureyev i el fundador del Madrid, Santiago Bernabéu. Cadascuna de les seves imatges té una anècdota al darrere. Aquí està el Dalí de veritat, entens? L'home que surt al carrer i que fa una donació per la Creu Roja i aquesta senyora està, ja es veu, li cau la bava de satisfacció. És una foto que m'agrada molt, perquè ella està amb una mirada molt humana, molt maca. I l'Antonio em diu un dia que ve el Nureyev, però que no vol fotos, ni vol premsa, ni res, que vol descansar, i va descansar, això és la casa de l'Antonio. Aleshores, jo li dic, escolta'm, et vaig a dir una cosa, per què no em fas passar per secretària? I jo vaig allà i tu em demanes que si un vas d'aigua, que si una poma, que si un no sé què, com si fos la teva secretària, i en un moment donat em dius, per què no ens fas unes fotos? I vaig fer una col·lecció preciosa d'ells molt relaxats i ell no, penso que no s'enteran mai, perquè llavors sí es va publicar el diari El Pueblo quan se'n va anar, clar. Aquest és un reportatge que vam anar a fer amb el José María García per la pàgina d'entrevistes d'esport. Vam anar a Santa Pola, a casa d'ell. Es va enfadar molt, moltíssim, perquè va dir, això no es fa. Jo no sabia que venia una senyorita. I he salido con una indumentaria que no és correcta. Esto, bueno, es va enfadar moltíssim. Però la fama de fotoperiodista se la va guanyar el 1965, quan és l'única fotògrafa que aconsegueix un reportatge en exclusiva del viatge i estada dels Beatles a Barcelona. Vaig aconseguir un bitllet per anar en el mateix avió
d'aquells volaven a Barcelona, de Madrid a Barcelona, em vaig posar al quarto de bany i vaig fer aquestes fotos fins que em van descobrir els guardaespatlles. Vaig anar a l'hotel, que sabia que estaven a l'Avinguda Pales de Barcelona, i vaig demanar a veure quina era la seva suite i tot això. Ells es van pensar que era una fan totalment boja, i com que començaven a tenir les seves fans i tot això, em van dir, passa, passa, dic, no, si només vull fer una foto. Passa, passa. I em vaig estar 3 hores amb ells i vam acabar parlant, doncs, això, de la menjada de Catalunya, de la mongeta amb botifarra, del pa amb tomàquet. A l'abril d'aquest any, Joana Viernés rebia la Creu de Sant Jordi de mans del president de la Generalitat, Artur Mas, en reconeixement a la seva trajectòria professional. No m'ho esperava, de veritat, no m'ho esperava. No, no. Pensava, tota la gent que fan coses importants a la vida, hi ha mils de gent, clar, llavors em van explicar que és una mica per la trajectòria meva i d'això doncs, m'ha fet molta il·lusió. Aquest any ha sigut un any de moments molt importants entre la Creu i aquesta exposició i altres coses que m'han arribat, que estic molt contenta. Però la Creu de Sant Jordi és un moment que no l'oblidaré mai. Després d'aquesta primera exposició, ja se n'està preparant una segona, aquest cop retrospectiva, que es farà a Barcelona o a Madrid. També aviat veurà la llum el documental Una fotògrafa entre homes, finançat per Micromecenatge. Fer esport només aporta beneficis. Aquesta cultura de l'esport està ja implantada en moltes famílies i avui us donem alguns consells per evitar lesions i us recordem la importància de fer alguna revisió. L'auge de l'esport és cada cop un fet més consumat. Els caps de setmana són ben plens d'activitats físico-esportives, ja siguin més professionals o a nivell amateur. L'afició a l'esport no pot ser pas una novetat negativa. Ben al contrari, sol ser ben recomanable pels professionals sanitaris. Des del CIMETIR, el Centre Integral de Medicina Esportiva, Traumatologia i Rehabilitació de Manresa, es constata que cada cop és més palpable la cultura de l'esport. La cultura de l'esport està totalment implantada ja en la nostra societat i crec que això és un bé per tothom, no? Sí que és cert que cada vegada hi ha gent molt més que s'està més federada, hi ha gent que es considera amateur perquè realment entrenen com professionals, i això és una cosa que és palpable i és evident, no? I això sí que és important, relacionat amb el que ja t'han comentat abans, de que és important prevenir tota una sèrie de patologies ja generals, com patologies que són pròpies de l'esport que fan, no? Però sí que és cert que la cultura de l'esport, gràcies a Déu, ja la tenim implantada. Una de les funcions dels centres, com el CIMETIR, és assessorar i supervisar les capacitats del cos d'un esportista, sigui amateur o professional. Des del punt de vista mèdic, els professionals sempre animen a fer-se una bona supervisió de la salut i, per sobre de tot, evitar el sedentarisme. D'entrada, ja hi ha gent que està sensibilitzada que abans de començar a fer una activitat esportiva, doncs es vol fer una revisió per veure si està en condicions de poder fer aquesta activitat esportiva. Però no sempre. De totes maneres, és més important fer una activitat esportiva, encara que no sigui amb un control exhaustiu, que estar-se assegut a una cadira. Vull dir, és pitjor el sedentarisme que fer una activitat esportiva sense massa control. El trobar-se bé amb un mateix, que això és bàsic. Un s'agradarà més. Si fa esport, evidentment el seu cos canviarà. Dos, a nivell de salut, és bàsic. Vull dir, fer esport obliga, si et vols mantenir, vols estar en forma, a no tenir hàbits tòxics. El fumar, el beure, implica cuidar-se, implica menjar bé. I a nivell articular és important fer esport, perquè està més que demostrat que tota la mobilitat i tot el que sigui fer tonificació muscular i mobilitat i impacte moderat i ben controlat és beneficiós per tot tipus d'articulacions. La importància de l'assessorament dels professionals quan es comença a fer esport és vital per evitar lesions, objectiu de la medicina preventiva, i evitar l'excés de l'esport. Que és important estar assessorat per gent que en aquests moments són molt més a l'abast de tothom, per gent que hi entén. Moltes vegades és el boca a boca i és el company que t'introdueix en la pràctica esportiva.
Jo el que recomano és que si algú no ha fet molt esport, el primer que s'ha de fer és la revisió mèdica, veure, descartar que no hi hagi cap patologia, ni cap problema cardíac, ni cap problema, inclús des del punt de vista traumatològic articular. Els esportistes que s'inicien a fer activitat, doncs algunes vegades hem de dir, doncs aquesta activitat no et va prou bé, o gent que és hipertens, és molt important veure que la hipertensió no se li dispara quan està fent activitat física, cosa que ningú hi pensa en això, i moltes vegades la hipertensió la podem millorar fent activitat física fins a uns certs límits. És important la revisió mèdica i l'assessorament per a la pràctica esportiva, cosa que els professionals de l'esport, com els jugadors de la Bruixa d'Or a Manresa, que assisteixen al Cimetir, ja tenen prou interioritzat. Tot i que cada esport té les seves característiques i, per tant, el focus d'observació pot ser ben diferent, siguin professionals o amateurs, tots els usuaris han de passar per unes proves importants per saber el límit del cos, com les proves d'esforç. Totes les revisions que es fan aquí, i després de lluitar molt ho hem aconseguit, que sempre es facin en prova d'esforç. Hi ha moltes revisions que es fan a molts centres de medicina de l'esport en què no es fan en prova d'esforç. Llavors, tothom que ve aquí i marxa amb una fitxa firmada o amb un informe aclaridor, ha fet una prova d'esforç, segons la seva aptitud, la seva edat, i el que sigui. Segons els metges, no s'ha d'infravalorar la revisió mèdica, ja que és una inversió per garantir la bona salut de l'esportista. Des del punt de vista econòmic, igual que tu inverteixes en unes bones bambes, en una bona bicicleta, en un bon calçat esportiu o un maillot, és important invertir en professionals que et puguin assessorar, perquè la rendibilitat d'aquesta inversió és molt més gran que no pas les bambes, la bicicleta i moltes altres coses que van conjuntes amb tot aquest tipus d'iniciació amb l'esport amateur. L'esport, ja sigui professional o amateur, queda totalment recomanat per part dels metges especialistes. Això sí, acompanyat d'un bon anàlisi del cos, perquè ja ho deien els grecs, mens sana in corpore sano. I això és tot. Gràcies per la seva atenció. Nosaltres tornem la propera setmana amb més i millor.